Us explicaré una mica la història d'aquest instrument. Són 13 campanes, és una escala cromàtica. Els carillons de concert tenen com a mínim 24 campanes, o 23, normalment solen voltar al voltant de 50, que són 4 octaves. Aquest instrument es va posar l'any 1927 al Palau de la Generalitat, a la Torre Gòtica, perquè al cap de 2 anys, el 29, hi havia d'haver l'Exposició Universal. Llavors, són unes campanes, que potser haurem notat, que no són perfectament afinades, són una mica desiguals. Però per la gent i pels habitants de Barcelona, doncs l'any 29, eren unes campanes magnífiques, perquè amb elles es podien fer melodies. Aquest carilló tocava d'una manera que tenia un tambor giratori que anava voltant i anava picant martell sobre les campanes. Era com una caixa de música. Tocava cada dia diverses vegades, però no tenia el caire, diguem-ne, que li dona un intèrpret, o sigui, era de manera mecànica. Obres que avui és el seu dia, que són el Cant de la Cellera i els Segadors.